Figuerencs i figuerenques, forasters i forasteres, deixeu-me en primer lloc agrair a la Corporació Municipal i en particular a la nostra alcaldessa que ens hagi donat l'oportunitat de ser avui en aquest balcó i en aquesta plaça per donar el tret de sortida de les Fires i Festes de la Santa Creu. Quin honor per la nostra entitat, però sobretot pels nostres personatges, poder ser avui aquí. De fet, l'associació Pastorets de Figueres com a tal és relativament jove, però els personatges acaben de complir 90 anys. I acostumats com estan a sortir a l'escena només per les festes de Nadal, avui podran treure el nas per gaudir de la primavera i, sobretot, de la nostra festa. Perquè per això som avui aquí, per encetar la festa i fer el ferm propòsit de gaudir-ne tota la setmana. En aquests 90 anys, el primer Nadal dels pastors s'ha anat incorporant a l'imaginari popular ciutadà. En aquests 90 anys ha anat perdent el doctrinalisme pel que van ser creats, han perdut el seu caire de personatges del teatre religiós i han esdevingut ambaixadors indiscutibles del teatre popular. O almenys, així ho hem procurat des de l'associació, de la mateixa manera que ho hem anat fent els figuerencs i figuerenques amb la nostra festa major. Les Fires i Festes de la Santa Creu i el primer Nadal dels pastors neixen, i els seus noms no enganyen, d'una mateixa font i amb un mateix fi. Neixen en el si d'una societat amb arrels judeocristianes i amb la necessitat i la voluntat de celebrar la festa, una festa que es remunta a temps ancestrals. Avui, en una societat que vol ser i ha de ser laica, els Pastorets de Figueres reivindiquem des d'aquest balcó la més popular de les nostres festes, la Festa de la Santa Creu. I deixeu-me que en aquest context tinguem un record per totes aquelles persones que al llarg d'aquests anys han fet possible que quasi ininterrompudament Garrofa i Pallanga, Ferruc i Grillat, Llufa i Llepsó, Abel i Garrofeta, Llucifer i Satanàs, Sant Miquel, Gabriel i Azaries hagin pujat cada any a l'escenari. En aquests anys han estat centenars de persones les que els han interpretat i avui també ens acompanyen, físicament o en esperit. Perquè a veure, gent que m'escolteu, dels que esteu aquí baix drets, si algun dia haveu fet els pastorets, feu sentir la vostra veu. En un dia com avui, tampoc podem oblidar a mossèn Rossend Fortunet, l'home que els va crear, que els va donar veu i els va posar música, i que va viure en aquesta mateixa plaça, just a la casa d'aquí al davant. Rossend Fortunet va ser un sorprenent figuerenc, l'activitat del qual va anar més enllà de la seva condició de sacerdot. Una figura que mereix ser coneguda per les actuals generacions. Què dieu? Què dieu? Poble, què dieu? Que parli l'alcalde? No en tenim d'alcalde, tenim una alcaldessa. Qui voleu? D'acord. Què voleu? A l'alcalde Garrofa del poble dels pastors? Senyor Batlle, aquí està el cas, que aquesta gent us demana que parleu ja vos sense embuts. Gràcies, pastors, us ho estimo de cor. Figuerencs i figuerenques, els de sempre i els més nous,
gossos, gats, mules i bous, honrats, banquers i penques, els que sou aquí a la plaça i els que seguiu des de casa, pendents d'un ocell que em traça, piula tot el que passa. A tots us volem convidar a sentir la nostra crida, innocent, lúdica i festiva. Com aquell que no diu res, de la ploma del gran mestre vam sortir l'any 23. A l'Odeon vam debutar, al carrer de Gat i Llepis. I de tant que ho vam petar, encara que no t'ho creguis, al teatre principal, amb llicència, vam poder acomodar a tota la concurrència. Després ens vam traslladar al Teatre Nou del Patronat. I allà, la Pastorada hi va fer una bona temporada, fins que va decidir emigrar. Primer a l'Edison i després al Jardí. Bé, i un Nadal darrere l'altre hem estat a dalt l'escena, els Pastorets de Figueres, i ja han complert la 90a. Vinga, pallanga, llegeix el bàndol que hem preparat per l'ocasió. I no em facis passar el mal tràngol d'inventar-te el que no dic jo. Per ordre del senyor alcalde Garrofa, Raforca, es fa saber a tothom que amb aquest pregó comença l'esperada festa major. El senyor alcalde us demana a vosaltres, contribuents tots d'aquesta ciutat de Figueres, que us poseu els vestits nous i els balcons pengeu domassos per lluir davant del món la noblesa i la gran fama de la nostra població. Aquesta és una festa grossa i d'antiga tradició, en honor a la Creu Santa on morí Nostre Senyor. Figuerencs i gent de fora que a visitar-vos heu vingut. En Garrofa vol convidar-vos, Raforca, a gaudir amb fruïció d'aquests dies de gresca. A cantar, a ballar, a riure i a menjar el rostit millor. Pugeu els toros i els cavallitos, aneu al tren de la bruixa, als autos de xoc a tocar cuixa, a menjar en els xiringuitos xurros ben banyats d'oli, torrades amb all i oli, botifarres i pinxitos. Perquè, com bé diu el refrany, que no és de mal averany, per les fires de Santa Creu, si teniu gana, doncs mengeu. L'autoritat dona permís, Raforca, perquè sense cap compromís sortiu a fer passejades a veure totes les parades, de menjar, quadres, artesania, llibres vells i també d'ecologia. Però amb la butxaca vigileu, perquè no sé si sabeu que quan arriba Santa Creu el botiguer apuja el preu. Que comenci, doncs, la festa. Soni la gralla i la percussió, que al cor portem tots l'animació i que no l'espatlli cap tempesta.
que he llegit en un tuit. Els pastorets s'han escollit pel pregó a l'Ajuntament. És que teniu molta barra. Potser la festa heu començat i a l'Avern no heu convidat? Garrofa, ets un bandarra. Per tu sol volies guardar la pública distinció de sortir en aquest balcó? Doncs t'hauràs d'aguantar. I per tal de fer-t'ho pagar, us volem trepitjar els drets, obligant els pastorets s'hagin de fer en castellà. I tingueu clar que és ben cert. Hem anat a Madrid a pactar. I ara us haureu d'adaptar a la nova llei d'Envert. Los pastorcillos, es diran, com després de la guerra. Així no donareu més la tabarra con esto del catalán. Els velluts som a la ciutat i us volem fer despertar les ganes de veure i de ballar a l'Octoclupsi i a l'Embarraca. Figarenques i figarencs, forasteres i forasters, tasteu el camí del pecat, la gula, la luxúria i l'ociositat. Torneu-vos, panxa contents! calma i lliures sigueu, pastors. Oh, furor! Miquel Arcàngel! Soc l'enviat del Senyor, que vinc seguint els teus passos per tal de cenyir-te el jorn. Ets l'eterna pesadilla, que m'esgarria la troca apareixent quan no toca i espantant-me la quadrilla. Au, va, Sant Miquel, fot el camp. Que Figueres no hi fa res. La gent d'aquí té més interès per la Moritz i l'Estrella d'Am? Si no vols que et foti un pinyo, cap a l'infern tornaràs i amb el teu amic Maurinho, ben quietet, allí et quedaràs. Pastors, llanceu ben lluny les cabòries i gaudiu d'aquesta gran festa, guardant en les vostres memòries una batllada com aquesta, que us dedica la ciutat per la vostra trajectòria i per com heu arrelat dins la seva memòria. Pel vostre elenc n'han passat d'empordanesos una col·lecció i a tots ells heu acceptat sense mirar-ne ni la mida ni el color. Malgrat tenir-ne 90, l'obra està molt bé de salut i els temps moderns s'adapten pesa per la joventut. El pregó hem d'anar acabant. Si no, farem anar malament a tots els que s'estan esperant per berenar aquí a l'Ajuntament. Sí, anem acabant i fem-ho tornant al segle XXI, tornant a l'inici d'aquestes fires. Els pastorets de Figueres i les fires i festes de la Santa Creu tenim moltes coses en comú. Des del mateix origen hem sabut transportar-los als nostres dies, tot acollint homes i dones de totes les edats i de totes les procedències, i donant-los l'aire de modernitat que es mereixen.
perquè modernitat també és conservar les nostres arrels, la cultura popular i les nostres festes. Figuerencs i figuerenques, bolqueu-vos en les fires, celebreu les festes amb energia, gaudiu-les amb fruïció. I al llarg de la setmana recordeu que tots tenim una part d'àngel i una part de dimoni i que el que ens cal és tocar de peus a terra com els pastors. I ja n'hi ha prou!